Can Valent. La masia de Can Valent, també coneguda com a Can Pere Valent, es va construir al voltant dels segles XVI i XVII. És una masia d'estructura clàssica, tot i que podem apreciar que la nau al cos de l'esquerra és més ampla que el de la dreta. Segons alguns estudis, els constructors van aprofitar una torre de defensa medieval que hi havia a l'indret, que devia ser dels segles XI o XII. A partir d'aquesta torre, es va començar a bastir la masia, que molt probablement ha arribat als nostres dies amb alguna remodelació. El darrer propietari de la masia va ser el jardiner Sebastià Pedrós, que a mitjan dels anys 60 conreava plantes ornamentals i es dedicava a l'horta. En morir, la seva vídua va vendre la casa a la constructora Sala Amat. Aquesta empresa va intentar enderrocar la masia, però l'Ajuntament els ho va prohibir i va fer que en construïssin els murs malmesos. L'empresa va complir l'ordre, però no va respectar la tipologia de l'edifici i va emprar maó modern. Entre els anys 1970 i 1980, la constructora va utilitzar la masia com a magatzem fins que l'Ajuntament no la va expropiar l'any 1985. Des d'aleshores, roman en estat d'abandó i ha sofert diversos atacs vandàlics. L'any 1997, l'Ajuntament va projectar enderrocar el casalot i construir-hi un tanatori que donés servei al cementiri de Sant Andreu, situat just al darrere. El veïnat es va oposar al pla i a un altre projecte municipal cobria una altra porta al cementiri i suposava traslladar 140 nínxols. La intensa campanya del veïnat de Porta i Sant Andreu va aturar els projectes. Des de l'any 1992, els veïns i altres entitats reclamen la rehabilitació de Can Valent com a equipament pel barri. Però fins ara no ha estat possible, perquè la proximitat del cementiri en condiciona l'ús.